Quins són els obstacles a nivell polític perquè s'aconsegueixi a Espanya una llei bancària de pagament relativa als xecs, pagarés i altres que ens equipari als països seriosos, com diu ell, com són França i Alemanya? I l'altra part de la pregunta diu per què no es tanca el sistema bancari als que incompleixen de forma sistemàtica i deliberada els seus compromisos de pagament? Pagès, hauries de pujar tu aquí, no? Em sembla. No sé on ets perquè no sé si ets o has marxat o no. Has marxat o no? Tu no. Està per aquí. Bueno, ja ho contestaré jo, ja ho contestaré. No, saps què passa? És que tenen raó. Tenen raó. La persona que ha fet aquesta pregunta, que no recordo qui és, Josep Lluís Roca, doncs té raó perquè aquesta és una assignatura pendent, claríssimament, on anem claríssimament coixos i on estem clarament fora de, diguem-ne, homologació, entre cometes, europea. És veritat que a nivell de la Unió Europea no hi ha un sistema homogeni, homologat, en quant a sistemes de pagaments, cadascú fa el que vol a nivell de països, però no és menys cert que el conjunt de l'estat espanyol està en aquest tema en el furgó de cua, en el vagó de cua del que se'n podria dir la serietat respecte a la serietat i fins i tot la honorabilitat, en podríem dir, respecte al tema dels pagaments i dels cobraments. Per tant, és un tema que és evident que queda per resoldre. Nosaltres fa un any i mig enrere vàrem, en aquest cas no com a govern, sinó com a formació política, vàrem impulsar una iniciativa legislativa a Madrid que es va aprovar després de molts entrebancs i després de moltes dificultats, que anava en aquesta línia, no exactament en aquesta, ara us diré cap on anava, però que formava part, diguem-ne, de la morositat i dels terminis de pagament, la iniciativa aquella que es va transformar en llei, que per cert a hores d'ara no es compleix, especialment per part de les administracions encara, que obliga a que els terminis de pagament a l'estat espanyol, tant per part públic com per part d'entre privats, es vagin escurçant i homologant en les normatives, en els estàndards que funcionen en la majoria dels països de la Unió Europea, on es consideren dues coses. Primer, que s'ha de pagar de pressa, i de pressa vol dir 30, 45, 60 dies, això vol dir pagar bé, i que a més s'ha de pagar, les dues coses. Nosaltres amb aquesta primera iniciativa hem mig resolt, si s'acaba complint, que jo espero que sí, hem mig resolt els terminis de pagament. Dic mig resolt perquè a hores d'ara això no es compleix. Ara ens queda la segona part, que és no només escurçar terminis de pagament, sinó guanyar seguretat en les transaccions i, per tant, seguretat en el pagament i en el cobrament. Això és una segona part que ens queda per impulsar, però de la mateixa manera que vàrem impulsar la primera, impulsarem també aquesta segona. No agradarà a determinada gent, però és evident que això ens fa falta si ens volem homologar com un país mínimament seriós a dintre del nostre entorn competitiu, que no és altre que la pròpia Unió Europea.